Hola, què tal? Bon dimarts. Un temps molt suau, de fet aquesta nit passada, en molts casos no hem baixat dels 17 o 18 graus de mínima i ja perspectiva que la tarda, de fet també les properes tardes, tornin a ser de força calor. Amb alguns núvols prims que estones es fan una mica més densos, com per exemple ahir a la tarda en el cas d'Olot, aquests altocúmulos castellanos que podia fotografiar l'Anita Valeri. Igualment són núvols que no han portat cap mena de pluja. Tampoc aquests núvols una mica més amenaçadors que hi havia a Beuda el diumenge, núvols una mica més baixos que podia copsar en Miquel Riu. De moment, aquesta tarda, un temps encara tranquil, amb aquestes pinzellades de núvols prims, estones núvols una miqueta més gruixuts, però no esperem que hi plogui a la Garrotxa. I les temperatures, si de cas una miqueta més baixes que les d'ahir, però en qualsevol cas encara fregant els 25 graus aquesta tarda a la Vall del Fluvià. Pel que fa al dimecres, al matí el temps serà molt tranquil, una altra vegada força serè o només amb alguns nuvolets molt esfilagarsats, i les temperatures que baixaran una miqueta respecte a aquest matí darrer. Ja no tindrem vents de ponent, que són els que han fet pujar les temperatures aquesta matinada passada. Pel que fa al dimecres a la tarda, creixeran alguns núvols a qualsevol punt de la comarca, però sobretot a la zona de la Vall de Bianya, també cap a Riudaura, a l'Alta Garrotxa i fins i tot en aquestes àrees alguna gotellada, algun ruixadet molt dispers. Ja tocava bàsicament del Ripollès, quan més cap al sud i més cap a l'est, un temps que no portarà pluges la tarda de dimecres. I un ambient força calorós una altra vegada, al voltant dels 26 graus de màxima a Besalú, 25 a Sant Joan les Fonts, també a la Vall d'en Bas o Olot, una temperatura de 24 graus de màxima a les planes d'Hostoles. Al matí, el que dèiem, refrescarà una miqueta respecte avui i despertarem en els 12 graus a Olot, també a la Vall de Bianya, 13 graus a Santa Pau, per exemple. A la resta de la demarcació, un dimecres que es presenta tranquil, però a la tarda sí que creixeran núvols a la zona del Ripollès, sobretot amb algun xàfec o alguna tempesta en aquella comarca, quan més cap a la costa, temps més xafogós, més tranquil i més assolellat. I seguirà també tranquil el panorama, amb vista el dijous i el divendres a la nostra comarca. Alguns núvols prims de tant en tant i poca cosa més, temperatures sense grans canvis. Per tant, nits molt agradables, dies de calor, amb màximes de 25 a 28 graus en molts casos. I un temps de primavera al 100%, com per exemple aquests gallarets, aquestes roselles a Montagut, imatge que ens envia la Montse Obert. Núvols prims que deixen sortides i postes de sol espectaculars, com aquesta des de Santa Pau, de la Júlia Flores, i també humitat i núvols baixos a primeres hores del matí en algunes valls enclotades, com per exemple podia copsar abans d'ahir en Pere Costa des del volcà d'Aiguanegra, una miqueta de boirina, que així que comença a picar el sol a mig matí es desfà completament.